deixar tot el que pugues i estimar la natura. Un camí llarg ple de colors que viatgen al teu cap. Ese és el camí per poder entendre que l'art viu en tu. Sent tot l'amor i somriu sempre. L'art viu en tu. Tot pot ser si t'ho proposes. Dibuixem el teu futur. Crea el teu paper